companys, companyes, benvingut a un nou vídeo a una setmana cobrint el MIC Futbol. Us deixo per aquí. Doncs estarem 2 dies per aquí, per Lloret de Mar, cobrint el MIC Futbol, que va de la categoria sub-12 a la categoria 19. Hi ha molt de talent, per aquest torneig han passat jugadors com Messi, així que anem allà. Fa res hem arribat a Dortmund, estem aquí sense dormir, però anem a cobrir el MIC, que serà una experiència guapíssima. Estem ja a direcció MIC, veurem quins equips ens toca cobrir avui. Suposo que anirem a fer el Barça, però hi ha més equips interessants, com el Manchester, com l'Atlètic de Madrid. Veurem. Quin solet. El Barça va guanyar, el Madrid va perdre. Ja felicitat, ja felicitat. Bon dia, culers. S'acabó. Es fa per tota la Costa Brava, des de l'Estartit fins a Lloret, Palafrugell, així que haurem de recórrer amb el cotxe bastants camps de futbol, veure què passa i fer uns 3-4 resums per dia del que ha passat i veure també perfils de jugadors molt talentosos i jugadors així especials. Anem a fer un tour per l'hotel i us ensenyo una miqueta totes les vaines. Restaurant Coral, està aquí ple de restaurants. Segurament tocarà un sushi, no? Aquí està la piscineta, que no sé si fotre'm un bany perquè estem a l'abril, però bueno, està ple de guiris, ple, i suposo que la gent aquí es banyarà. Ara em trec la samarreta, així prenc el solecito i res. Anem a preparar els partits perquè hi ha un muntó i hem d'estar al dia. En veritat, és gegant això. A la recepció de l'hotel hi ha 444 equips. Però quina barbaritat és això? Quina barbaritat. Sembla el més guiri a tots aquí. Hola, com estem? Vale, nois, anem a ensenyar-vos les habitacions, anem a fer un tour. Del Barça és la nostra vida. Anem ja perquè ens fan fora d'aquí. No, no, no! Semblo retrasat. Tu. Quarta planta i 2.427 i jo tinc la 2.330. Se'm complica. Doncs hem de baixar una planta, ens hem equivocat. Habitació 2.330. Molt bones, companys i companyes. Molt maco tot, molt maco, encenem el llum, no? Posem el llum aquest. Que no em robi la maleta mentre faig el vlog. I molt complet, Llit per 2, per si algú vol venir. I res, a veure les vistes. Doncs molt chill, no? Per aquí, per Lloret. Tranquils. Vistes espectaculars. Vindrem aquí 2 dies a fer el torneig. Doncs bueno. A veure el lavabo. Molt maco. Xavi, encantat. La maleta. Vaig borratxo avui, Vale, us explico. Vam arribar ahir a Dortmund, hem dormit, 4 horetes i ara estarem aquí fent el MIC. Tenim dinar, sopar i crec que esmorzar. I ojo perquè hi ha bufet lliure, hi ha sushi, així que ens podem posar les botes perfectament. És una experiència única i bueno, a treballar moltíssim perquè tenim molta feina d'ara cap endavant. Tu, no sé ser youtuber. Anem a dinar, anem a veure què n'hi ha per aquí al menú. He pillat literalment de tot. Patates, carn, macarrons, arròs, o sigui, paella i no sé què tot. Vale, nois, estem aquí veient el Liverpool Gerrard Academy. És una acadèmia de la llegenda del Liverpool, Steven Gerrard, que és una acadèmia on combinen estudis universitaris amb el futbol. I hem vingut des d'aquí i de moment estan sent la gran revelació del torneig. Yeah, so the Steven Gerrard Academy is a football education program. We have pathways for people to study within sports in university. We have a local program with players from the northwest of England.
and we have an international programme where boys from all over the globe come to join us to be a part of the Steven Gerrard Academy brand. So we have a number of sites across the UK and internationally. Tinc aquí tots els apunts, me'ls he preparat a la llibreta. Juga al Barça i juguen 2 o 3 promeses que, ojo, que tenen 16 anys i ho estan fent molt bé i podrien arribar al primer equip tard o d'hora perquè jo crec que són talents descomunals. Hem vingut ara fins a quart a veure el Barça, que jugava a la categoria sub-16, jugava contra l'Eister Futbol Club i 5-0, resultat super dominant del Barça. De moment ha passat per sobre i domini absolut. Jugadors molt interessants com Gorka Buil, com Roberto, han jugat contra l'Eister Futbol Club i ara marxarem a un altre camp, que hi ha 1.000 partits, hi ha 444 equips. De moment, molt sòlid en aquest torneig i també molt confiant en guanyar la Champions. Parlem del primer equip perquè el Francesc ha dit que l'equip està molt confiat per guanyar la Champions. Des del club hi ha molt optimisme. Ara marxem cap a l'hotel perquè estic petadíssim. Anem a sopar, a veure què ens ha parat el bufet. I estem aquí a quart, no és el 5è, és quart, que és Girona. Que arribis a l'ascensor i que t'estiguin esperant les portes obertes automàticament és una gozada increïble. He arribat a l'ascensor i la porta estava oberta, però no de casualitat, sinó les deixen ja obertes per quan arribis i entris. Estic molt agoniat ara mateix, no sé què estic dient. Se'm veu fatal, però bueno. Intentaré fer més vídeos pel mòbil perquè és que em fa pel portar la càmera, saps? Doncs aniré gravant des del mòbil, que es vegi més o menys bé, i aniré creant contingut, que m'està condint això de crear contingut, al final és un plus. I res, ja em direu si us condenat vídeos, si són una merda, i a veure si es puc millorar. Però bueno, estic molt feliç perquè el Barça va guanyar, tio. Estic molt feliç i el Madrid ha eliminat. Doncs fins aquí el vlog, cobrint el mic. Ens despedim des de Palamós. I res, espero que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Us deixo amb aquestes vistes que s'acosta ja l'estiu, nois. S'acosta. Talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see the shade.